Són imatges de representants de la Comissió de Festes de l'Escala entregant un dels premis corresponent al concurs d'engalanament de façanes de la Festa Major. En no arribar al nombre mínim d'inscripcions, la comissió decidia fer un regal als dos participants. Els avis del centre de dia de l'Escala van tenir una bona sorpresa en veure que els portaven el berenar, que van rebre de bon grat. Tant la comissió de festes com els responsables d'engalanar la façana durant la Festa Major van quedar satisfets. Pels qui estan al centre de dia va ser una bona manera de sortir de la rutina. Això té d'estar dins l'apartat del concurs d'engalanament de façanes de la Festa Major. Les bases deien que tenien que haver-hi un mínim de 10 inscripcions per poder participar. N'hi va haver un total de 2. Un d'ells ha sigut del centre de dia i a la comissió varen declarar els premis econòmics de 0 per no arribar a aquest mínim de 10, però sí que varen considerar interessant motivar a tots aquests nostres avis que estan aquí en el centre de dia amb un berenar, i avui han vingut la comissió de festes a oferir el berenar a tots aquests avis que varen deixar tan ben engalanat al centre de dia. Des del centre de dia agraïm molt aquest berenar a la comissió de festes, perquè per nosaltres és molt important que els avis del centre de dia participin molt activament del que és el poble, i no estar aquí com aïllats, sinó poder participar. I llavors per ells va ser interessant fer tot el treball d'engalanar tota la façana i ara de rebre aquest premi. La veritat és que està molt bé i us estem molt agraïts.